L'Ajuntament de Blanes, amb la col·laboració de l'empresa Aigües Blanes, està acabant de repartir aquests dies els díptics que inclouen diversos consells de bones pràctiques per contribuir a combatre la sequera. En total, està previst que s'hagin distribuït un total de 25.000 fulletons que es presenten amb el lema genèric "No malgastis l'aigua". És un bé escàs i insubstituïble. Hem editat 25.000 fulletons que s'han repartit a bústia a bústia per poder conscienciar del consum de l'aigua i reduir aquest consum a totes les llars de manera individual. En aquest díptic, principalment, el que es busca és com, dins del consum que tenim personalment i individualment a cada llar, què podem fer per poder-lo reduir. En aquest sentit, doncs, tenim des de que les rentadores s'omplenin al màxim, que si s'utilitza la dutxa abans que la banyera, i si inclús aquesta aigua es pot arribar a recollir, que es poden utilitzar, doncs, bé, per netejar el terra, regar. Des de l'Ajuntament doncs hi ha bastantes mesures. Primer, analitzar totes les activitats que realitzen a la via pública a l'Ajuntament, i aquestes activitats, siguin esportives, lúdiques, d'aquest tipus, busquen, doncs, que si tenen una utilització d'aigua, com poder-la reduir, o en algun cas s'ha arribat a l'extrem de prohibir aquesta activitat per l'excés de consum. Una mesura és evitar el rec per aspersió de gespes que tenen gran extensió i consum d'aigua, i ho fem de forma gota a gota o bé amb rec amb aigua regenerada que ens aporta la depuradora de Blanes, i que és una bona manera de reutilitzar l'aigua depurada, que encara no ha passat de la situació de potabilitzar-la, però que ja és una fase prèvia en què es pot utilitzar per netejar carrers i recs d'arbrats i zones arbustives. Correcte, o sigui, i també veuran les fonts públiques, ornamentals, no les de veure, perquè aquesta considerem que és de KGB, de salut pública, i a vegades per emergència algú pot necessitar aigua de veure o refrescar-se, o els nens jugant als parcs infantils, però el que són fonts ornamentals sí que els hem tancades, veuran que no funcionen, i doncs, les zones verdes, si s'estan assecant, és per aquesta causa, bàsicament perquè és un rec molt puntual en zones de gairebé de supervivència d'espècies que després no es refaran fàcilment quan tornem a recuperar una època de pluges adequada. Cal recordar que actualment Blanes és un dels municipis inclosos al llindar d'excepcionalitat, on hi ha tota una sèrie d'accions que no es poden fer relacionades amb l'ús de l'aigua. Tots aquests consells de bones pràctiques els podeu trobar publicats a la pàgina web de l'Ajuntament de Blanes.